La banca ha anunciat l'inici de diferents processos de reestructuració a tot l'Estat, amb la finalitat d'ajustar despeses per mantenir i augmentar els beneficis dels seus accionistes i els salaris dels seus dirigents, sense haver tornat encara les generoses injeccions de fons públics, de fons perdut que van rebre fa uns anys, no gaires. Aquests processos de reestructuració passen per reduir considerablement les seves plantilles via expedients de regulació d'ocupació i per tancar un gran nombre d'oficines obertes al públic. Ens trobem, doncs, davant d'un dels episodis més grans de destrucció de llocs de treball. Una xarxa i una plantilla que ja s'han vist fortament reduïdes en els diferents processos de fusió que ha tingut el sector bancari en l'última dècada i que ha acabat en tota la xarxa de caixes d'estalvi del nostre país. Segons dades del Banc d'Espanya, del 2007 fins al 2020 s'han tancat 1.250 oficines només a Catalunya. En el cas concret del BBVA, ha reduït un 37% pràcticament la seva xarxa al nostre país durant aquest període, tancant un total de 380 oficines. Castellar del Vallès, evidentment, no és una excepció. Des d'aquella modificació del Pla General d'Urbanisme del 2004, on s'havia de regular la implantació de les oficines bancàries i immobiliàries dins el perímetre comercial, més d'una dotzena d'oficines bancàries han tancat portes a la nostra vila. Tenint en compte aquestes dades i el tancament previstos amb aquests processos de reestructuració, tot fa preveure una xarxa d'oficines pràcticament inexistent a la majoria de pobles i ciutats del nostre país. El tancament de sucursals bancàries també atempta contra un servei essencial a la ciutadania, ja que per realitzar moltes de les gestions de la nostra vida quotidiana necessitem ser clients d'una entitat bancària, no hi ha alternativa, com cobrar la nòmina, pagament de rebuts i factures, préstecs, etc., compartint el servei imprescindible. Passo a llegir els acords, una part dels quals ha estat modificada i agraeixo l'aportació de la tinent d'alcalde, la Iolanda. Els acords diuen així. Primer, traslladar a les entitats bancàries que operen a Castellar del Vallès el desacord de la corporació en relació al tancament de sucursals en general. Cal que cessin els tancaments amb un conseqüent acomiadament de personal i que replantegin la seva política envers la seva clientela. Primer cal resoldre la bretxa digital, han de posar-hi els mitjans per tal que ningú en quedi exclòs. El model digital actual exclou una part important de la nostra ciutadania. Segon, traslladar a totes les entitats bancàries que les sucursals obertes disposin de personal suficient per atendre la ciutadania i que l'horari d'atenció efectiva faciliti que familiars puguin acompanyar la gent gran o les persones amb mobilitat reduïda. Les entitats bancàries han de garantir tecnologies inclusives que respectin el ritme d'adaptació dels diferents públics. Tercer, traslladar al Gobierno de España, al Govern de la Generalitat, a l'Associació Espanyola de Banca i a la CECA, la Confederació Espanyola de Cajas de Ahorros, el nostre desacord amb les polítiques de tancament de sucursals bancàries i la manca d'alternatives davant el perjudici que la decisió suposa per la ciutadania i per l'ocupació i sol·licitar que, tenint les seves competències, actuïn en conseqüència en favor de la ciutadania i pel manteniment de llocs de treball. I traslladar aquest acord a diverses institucions. Gràcies.